La comarca d'Osona recupera la campanya del gran recapte del Banc dels Aliments de forma presencial després que les dues últimes edicions haguessin hagut de celebrar-se de forma virtual a causa de la pandèmia. Una campanya, la del gran recapte, que s'ha convertit en un dels moviments ciutadans d'acció solidària més importants que hi ha actualment a Catalunya. La feina dels bancs és bàsica i essencial durant tot l'any i aquest dia és especialment interessant que la gent conegui aquestes dades, no? Aquesta aportació que es fa, aquest esforç que és difícil per moltes famílies, doncs, que reverteix en gent molt necessitada. En aquest darrer any ha augmentat considerablement el percentatge de gent que està fent ús del Banc d'Aliments, però la xifra general s'acosta cap al 10 i al 15% de gent, d'usuaris, que han anat augmentant en els diferents territoris. Així doncs, els pròxims dies 25 i 26 de novembre, un total de 25 supermercats i establiments d'Osona se sumen a la iniciativa amb l'objectiu d'aconseguir aliments i productes de primera necessitat per les persones vulnerables de la comarca, que segons les xifres del Rebost Solidari de Vic, per exemple, ha augmentat la xifra quinzenal de famílies ateses de 400 a 600 en l'últim any. Aquest any 2022, doncs, des de gener fins aquí, han pujat bastant el nombre de famílies ateses. També hem de pensar que ara estem en un moment que torna a venir molta gent. Després de la pandèmia va haver-hi molts països tancats, que la gent no podia sortir, i ara, doncs, aquest any 2022 hi ha hagut una gran arribada de gent i això també ho estem notant. Això, sumat amb tot l'augment de les subministres, el preu de l'alimentació que ha pujat moltíssim, doncs evidentment hi ha moltes famílies que ja n'hi havien de treballadors pobres, doncs ara encara la situació s'està agreujant més. Com sempre, a Osona, la distribució del gran recapte del Banc dels Aliments es farà a través dels 9 bancs d'aliments repartits en diversos municipis de la comarca, qui des de l'1 de gener han atès mensualment a més de 4.000 persones. Aquest any és molt diferent, l'esforç serà complicat, perquè d'aquests 25 punts de recollida, a Vic en tenim 12, 3 a Torelló, 3 a Manlleu, i la resta són a municipis, només hi ha un sol punt, a Aiguafreda, Centelles, a Masies de Voltregà, a Malla, Roda, Taradell i Tona. Serà molt difícil, per no dir impossible, ni acostar-se a xifres del que es havia acabat en el 2018, no? Estem parlant de 100 tonelades. Aquest any, clar, la fórmula mixta, doncs, complica molt aquesta recollida. De totes maneres, es demana un esforç important, no? A la gent, en uns moments molt complicats, i això també s'haurà de veure els resultats. De cara al gran recapte, a Osona es necessiten al voltant de 400 voluntaris i voluntàries que estiguin presencialment en els punts de recollida en els 3 torns diaris. Per apuntar-se, cal fer-ho a través del web www.granrecapte.org o bé a través de les diverses entitats col·laboradores del Banc dels Aliments. Hi ha una dada bastant important en el sentit de que de cara a l'any 2023 les ajudes de la Unió Europea, serà l'últim any que rebrem l'ajuda de la Unió Europea. Vosaltres que esteu aquí al magatzem podeu veure que tots aquests aliments que estan en aquest cantó són aliments de la Unió Europea, que això per nosaltres és una ajuda molt important perquè rebem gairebé uns 100.000 quilos d'aliments anuals, llavors vol dir que això els continuarem rebent en menys quantitat i hi haurà productes que no ens arribaran. I de cara al 2024 aquesta ajuda ja amb aliments s'haurà acabat i es transformarà en una ajuda dinerària, en famílies, targetes, però no sabem quina serà l'equivalència. Llavors, el que està clar és que no arribarà a tants usuaris com està arribant ara al Rebost. En aquesta edició es podran fer aportacions econòmiques a través de donatius a les mateixes caixes de l'establiment o bé aportant el producte de la forma tradicional.